Hola, benvinguts a un nou espai de Mentre Cuinem. Avui ens trobem a Cruzat i avui parlarem dels barrils de cervesa. No és ben bé mentre cuinem, no fem servir barrils de cervesa, però sí donarem unes nocions bàsiques de com funcionen els barrils, no? Sempre veiem als bars que la cervesa surt d'aquestes aixetes, però realment sabem com es refreda, sabem quins tipus de barril hi ha, sabem com funciona. Avui intentarem donar unes nocions bàsiques i senzilles del que ens podem trobar amb els barrils. I començarem parlant de la màquina. Això és una màquina portàtil, amb el tirador, l'aixeta. Aquesta peça d'aquí és el compensador, que gradua el caudal de la cervesa i és el que, d'alguna manera, ens proporciona que no tinguem un excés d'escuma. En aquest espai d'aquí hi ha alguns tiradors que tenen un mullacopes. Això realment per què serveix és per comprovar que la copa estigui exempta de greix. Què vol dir? Normalment, els rentavaixelles el que fan el netegen amb sabó i aquest sabó deixa unes restes de greix. I el greix evita la formació de l'escuma, fa que l'escuma desapareixi. El fet de polsar el mullacopes i la copa es mulli per dintre i mirar-la al contrallum fa que veiem si aquesta copa té greix o no. Si l'aigua va fent trencadís vol dir que va evitant el greix i que la copa potser no està prou neta. Per tant, s'ha de tornar a mullar o s'ha d'apartar i tornar a netejar. No serveix per refredar la copa, serveix només per comprovar que la copa està neta. Per dintre, les màquines, com funcionen, si podem obrir això, aquesta seria la màquina per dintre. En aquest espai d'aquí, en aquesta cubeta, és on s'hi afegeix aigua i aquests tubos de coure és els que després fan un bloc de gel i permet que l'aigua que hi ha dintre estigui freda. La cervesa entra per aquí, per aquest tub, es passeja per dintre d'aquest serpentí que està submergit amb l'aigua freda i això és la que la refreda. Després surt per aquí i ve a parar fins a la columna. A dintre d'aquesta màquina hi ha aquesta peça d'aquí que constantment va donant voltes, que és un ventilador que el que fa és que l'aigua estigui en complet moviment i acompanya, fa que l'aigua pugi fins aquí, fins pels tubs de la cervesa i arribin fins a dalt de l'aixeta i aquesta aigua freda és la que li dona fred a la columna i fa que la columna sui. Un cop accionem l'aixeta, doncs és quan surt la cervesa. Aquestes dues peces també són fonamentals. Aquí tenim el capçal que va inserit en el barril, s'acciona i aquest és el rellotge, el manòmetre, que ens indica la pressió del barril. Aquest manòmetre es connecta en el tub de gas. El tub de gas sempre és CO2, o sigui carbònic, que empuja la cervesa cap a baix del barril. El barril per dintre té un tub de ferro, la cervesa va cap a baix i puja per aquest tub de ferro. En quant a barrils en tenim molts. Tenim barrils tipus tanqueta, de 20 litros, de 30 litros. Tenim barrils de 6 litros, que van amb unes màquines especials. Tenim barril cake, que això és la darrera novetat. Aquest seria el barril cake, que és un barril no retornable, és un barril que un cop s'ha acabat es llença. I això seria un barril cake sense la caixa de cartró. Com funciona? Posa el capçal i el gas entra entre aquesta bola de plàstic i el paper de plàstic alumini que conté la cervesa i el gas pressiona aquesta bossa i fa que la cervesa surti. També tenim barrils d'11 litros, que són barrils d'un format més petit, i finalment tenim el barril casc, que és un barril que funciona amb bomba, i és a dir, amb bomba manual. En aquest cas no intervé el gas, sinó que la màquina fa un sistema de bombets i per depressió fa que la cervesa surti. I bé, em sembla que més o menys avui hem donat una petita noció de quins tipus de barrils i com funcionen els tiradors de cervesa. Ens veiem la setmana que ve. Tot un món de cerveses.